Una part important del patrimoni del fotògraf Agustí Centelles es quedarà a Barcelona. La Fundació Vilacasa ha adquirit 145 fotografies de l'arxiu Centelles, que s'ubicaran a l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona. Ens reafirmem amb el nostre compromís amb Catalunya i així mateix. Al mateix temps hem posat a disposició dels ajuntaments i entitats i consells comarcals un recull de la nostra propietat perquè sí que és posada en qualsevol lloc de Catalunya amb l'únic tràmit de demanar-la. Es tracta de 110 instantanis vintage i 35 reimpressions que el fotògraf va realitzar durant la Guerra Civil. A Barcelona, homenatge a algú que des de la gosadia, la valentia, en moments inclús una mica èpics, va fer arribar aquestes fotografies i que ens permet a molta gent entendre l'horror de la guerra, l'horror de l'enfrontament. I això em sembla molt rellevant. Aquesta és una ciutat que no intenta amagar el passat, sinó intenta explicar-lo. L'acord inclou l'organització d'una exposició l'any 2012 a l'Espai Can Framis i la Fundació Vilacasas. Està previst fer un homenatge a Agustí Centelles i batejar amb el seu nom un carrer o plaça de la ciutat. A més, l'Ajuntament també promourà una línia de recerca sota el nom d'Àmbit Centelles.